Sí. Quantes persones són, més o menys? Pues uns quantes, les estava comptant ara. Crec que arriba a 30. Vale, però no passa de 30. Vale. Vale. Doncs comencem. La Borda és una cooperativa d'habitatge en cessió d'ús. Una cooperativa d'habitatge en cessió d'ús consisteix bàsicament en què la cooperativa és propietària de l'edifici i les persones que hi viuen són sòcies de la cooperativa, per tant com a sòcies tenen capacitat de decidir sobre tot el que és el funcionament, tot el que ha de fer des del jurídic, legal, econòmic i el que pugui ser de la infraestructura, però com no en són propietàries és quan es pot com una mica blindar i per tant és un model no especulatiu. Per tant, quan una persona decideix deixar la cooperativa, l'habitatge queda com en mans, diguem, de la cooperativa qui decideix l'entrada i per tant no hi ha capacitat de ni rellogar ni vendre el que seria l'accés d'una manera més cara, etc. I bàsicament una mica és l'objectiu principal de la Borda, que és generar un model no especulatiu. El projecte neix el 2012. El 2012 s'ocupa Can Batlló pel moviment veïnal d'aquí Sants i de Bordeta i dintre el mateix moviment veïnal que entra a Can Batlló neix un grup de persones, d'unes 15 persones, que comencen a imaginar el 2012 una alternativa des del cooperativisme a un problema de l'habitatge gravíssim. Aquest grup de 15 persones comença a definir el model, coneixent projectes existents a Catalunya, amb referents com a Dinamarca, el model Andel i el model uruguaià, que porta més de 50 anys en funcionament del moviment cooperatiu d'habitatge. I el 2014 aconsegueix apalaular amb l'Ajuntament de Barcelona aquest solar i llavors la cooperativa el que fa és obrir, diguéssim, a incorporar nous socis, perquè estàvem parlant d'uns 15 persones, i multiplicar-se per 3, diguéssim, la quantitat de socis a incorporar al projecte perquè continuïn desenvolupant des del 2014 fins ara el projecte les persones que hi anirin a viure. Com el solar és públic, totes les persones que viuen a la Borda i que en formen part compleixen el requisit d'HPO, d'habitatge protegit, per tant tenen un màxim d'ingressos i no poden tenir propietats. Llavors és una mica aquest model com público-comunitari, d'alguna manera, en el que realment desenvolupem habitatge social i els cànons estan tots dintre també al marc d'habitatge social, però de manera com autopromoguda i per tant hi ha aquesta participació. Sí que es paga un cànon anual a l'Ajuntament per al que seria l'ús del sòl. I ja és una cessió de 75 anys. 75 anys es pot o renegociar la cessió del sòl o es podria passar a ser realment un parc d'habitatge públic en mans una mica del patronat. Són 2.950 metres quadrats construïts, hi ha 28 habitatges que es reparteixen en diferents mides i uns 280 metres d'espais comunitaris. I vam ser el primer projecte que vam aconseguir no fer aparcament de forma voluntària i amb una consciència política, i a partir d'aquí s'ha fet una modificació del planejament de Barcelona que permet ara a nous projectes d'habitatge cooperatiu i també d'habitatge social amb una qualificació energètica A poder estalviar l'aparcament soterrat. Des d'arquitectura el que tenim és una llosa el més superficial possible, diguem, és a dir, tenim més o menys un sanitari en aquest punt d'1 metre, que el que vam fer és també fer-ho servir a nivell climàtic. Com l'estructura de fusta també és molt més lleugera, tant la llosa com la fonamentació també es redueix. Al final també es tractava una mica de reduir l'impacte. Aquí potser és més fàcil també veure aquesta transició amb el terreny, és a dir, la fusta és un material que ve en contacte amb el terreny, també per temes de vandalisme, de resistència al foc a l'espai públic i també en el que són comercial requereix molt de gruix i molta protecció, i el que vam decidir va ser fer el que era el sòcol de formigó i a partir de la cota de sostre planta baixa començar tota l'estructura de fusta d'aquestes 6 plantes. Llavors, aquí a la planta baixa que bàsicament tenim l'aparcament de bicicletes. Tot l'edifici, a part de la planta baixa, que és de formigó en brut, comença a ser de fusta. Són 6 plantes de construcció en fusta, amb murs de contralaminat. Els podeu veure en el canto, en els cantos dels forjats, diguéssim, veieu el contralaminat, que són 3, la gran majoria, el 99% són 3 làmines de fusta encolades en diferents direccions. Amb això es construeix tot l'edifici. Algú em preguntava per què fusta, evidentment hi va haver una decisió de reduir l'impacte ambiental, però després, quan vam anar veient com reduïa fonamentació, com reduïa també el fet de tenir divisòries, perquè la pròpia estructura ja ens feia divisòries, va acabar sent bastant assequible poder assumir i fer la construcció en fusta. I a nivell d'una mica de temes constructius hi ha el que serien els forjats d'aquests 12 centímetres de fusta, les parets també fan 10 o 12 centímetres, llavors hi ha tot de revestiments de pla dur
per foc, per aconseguir els 90 minuts, i el que tenim en els forjats també per reforçar a nivell de foc i de nivell acústic és aquesta capa de 7 centímetres de formigó sobre diferents capes d'aïllament acústic, i el que això ens dona és també molta inèrcia, perquè la fusta no té inèrcia. En aquesta façana sud, a l'hivern realment el sol arriba fins pràcticament passada la cuina, perquè va molt més baix. I el que vam fer va ser estirar al màxim l'alçada de les plantes. Tenim una alçada lliure de 3,05. Per tant, això sí que fa que tenim molt assoleig, el formigó ens dona inèrcia, la fusta també té un punt de gradual humitat i en els sostres sempre està vista la fusta, i tot el que són parets estructurals estan revestides de pladur. Llavors, com les línies estructurals són aquestes, per això aquestes façanes són les que veieu protegides per foc. I les façanes que estan només com a enrotllant una mica, com no tenen càrrega, es poden deixar vista la fusta i només està aïllada per dintre. Per això tant la façana sud com les façanes transversals podem veure la fusta perquè només fa com una mica de trava. Però està bastant optimitzada la superfície de fusta. Totes les obertures, com veureu, tant a l'exterior com a dintre, sempre van ja sigui de terra a sostre o en horitzontal, perquè així el panell mai es retalla i s'aprofita al màxim la quantitat de fusta a utilitzar. A nivell també potser arquitectònic, hi havia aquesta manera de realment entendre quasi com l'espai públic i aquesta transició de lo comunitari fins a arribar a lo més individual. I d'alguna manera també tot el que són les circulacions, els accessos, i aquest punt de realment com generar més interacció. Llavors, a nivell estratègic, com comentava, hi ha aquest punt d'entendre aquesta transició públic, comunitari i privat, i al mateix temps, a nivell climàtic, estem densificant la façana sud i les zones més altes, que hi ha més assoleig, i aquí queda aquestes zones que no es fan servir de manera continuada, que són les que tenen prestacions tèrmiques doncs a vegades no tan exigents. Evidentment a l'hivern, això és una zona intermitja. Si estàs jugant, etc., a vegades estàs bé, per fer un sopar potser no tant, no? Per això també hi haurà l'altra zona. La cooperativa, com hem comentat, decideix generar uns 280 metres quadrats col·lectius. Després de moltes sessions i de forces debats, decideix que els espais que siguin col·lectius siguin espais molt d'ús domèstic i d'ús molt al dia a dia. Decideix generar un espai de més de 80 metres quadrats, que serà una cuina, menjador comunitària, una sala d'estar, serà tipus un xoco. És un espai que tots els espais comunitaris per tema de pressupost van quedar per fer, i llavors estan acabant, diguéssim, a posteriori amb algunes coses d'instal·lacions sí que externalitzades i altres d'autoconstrucció pels propis socis. Aquest és l'espai principal, que avui en dia encara no està en ús, però vol ser un espai de socialització de la cooperativa, que es col·loca just a l'accés també perquè sigui un espai visible, un espai molt de trobada i de relació. La resta d'espais comunitaris són una gran sala polivalent. A dia d'avui, qui l'utilitza més són els nens i nenes de tot l'edifici, que s'han fet molt seu i s'han fet reunions, s'han fet cap d'anys i això, com que aquest espai encara no està en ús. És un gran espai així sense ús i que pot ser moltes coses. Després hi ha 2 habitacions de convidats, els convidats que pugui tenir cada un dels socis i sòcies de cada un dels habitatges, i també en part convidats que pugui tenir la cooperativa. Per això una mica redueixen els metres quadrats dels habitatges perquè generen serveis i usos que complementen, que a vegades tenim a dintre casa, com l'habitació de convidats, qui en tingui, que és un espai normalment infrautilitzat. Després tenim la bugaderia, que també està dintre d'aquest espai, que també està sense acabar, però sí que hi ha els elements de bugaderia ja col·locats i estan en funcionament des del primer dia. Tenim 3-4 rentadores per tot l'edifici. Això genera un estalvi important a nivell energètic i de recursos. La cooperativa va decidir el parc obrir com a espais comunitaris i fer un local comercial cap al carrer. És un local que és de la cooperativa i que el lloga l'economat social, que és una cooperativa de consum que ja existia al barri, i també una aposta de la cooperativa per fer un ús, diguéssim, i aconseguir que generin allà uns usos que també complementen realment el fet d'evitar que com és el consum, diguéssim, ecològic i de proximitat, i que li facilita, diguéssim, als socis perquè ho tenen a l'entrada de casa i acaba de complementar, diguéssim, una mica el conjunt d'usos de l'edifici, però és una cooperativa que està oberta al barri, que qui són socis pot ser qualsevol persona, pot ser soci. Els habitatges són tots elements de 40 metres quadrats. Les peces d'habitatges són aquestes d'aquí, que és el que veuríem aquí, hi ha 4 peces, les que tenen el nucli, i el que es fan són aquestes peces d'aquí de 18 metres quadrats, que depèn de quan estan associats a un habitatge o un altre. Amb això tenim pisos de 40 metres quadrats si no tens cap peça d'aquestes agregades, si en tens una tens un pis de 60 i si en tens 2 tens un pis de 80 metres quadrats.
I també hi ha un punt que amb aquest mecanisme tu pots créixer en lateral, però podries arribar a tenir un habitatge discontinu, que si tu treballes a casa i queda alguna habitació lliure, podries tenir l'estudi a una altra planta i realment això també és una opció. Llavors, bàsicament, l'hivernacle funciona sol, és a dir, com la resta de l'edifici, les persones han d'obrir, tancar finestres, microventilar, etc. L'hivernacle funciona sol. I el que veieu penjat són els diferents sensors de CO2, fums, a fora hi ha per vent, i ell es va obrint per la part de sud o per la façana i va extenent els tendalls, és a dir, a l'hivern està durant el dia tot obert i tancat i a la nit es tanca per mantenir més l'escalfor, perquè és un tendall que té com un nylon que permet que estigui com l'aire, contenir-lo una mica més, diguem. I a l'estiu el que està és sempre obert i els tendalls per la protecció solar. Llavors aquestes obertures són per realment potenciar aquest efecte xemeneia que comentàvem. A part d'aquesta terrassa que sí que podem accedir, tenim aquests dos espais interiors que són com una mica jardins d'hivern, on també es poden fer servir una mica com a extensió de l'habitatge o dels espais comunitaris. Aquesta terrassa que és accessible i és per estendre, i després el que seria sobre els habitatges de sud és coberta verda, però no ho han fet el tema de regat i sembrat, sinó que bàsicament ara és una mica salvatge. Not easy, just say, on the